Segons ha informat Adif a l'Ajuntament de la Garriga, els treballs per poder fer el desdoblament de la línia R3 de Rodalies en el seu pas pel municipi obligaran a tallar un tram de la Ronda del Carril des del 22 d'agost fins al febrer del 2023. En concret, el tall afectarà el tram sud-oest d'aquest carrer, des de després del carrer de la Mina fins abans del carrer de l'Ametlla. Els vehicles i vianants que vinguin per la Ronda del Carril des d'Ignasi Sala hauran de baixar pel carrer de la Mina fins al passeig i tornar a pujar pel carrer de l'Ametlla. De totes maneres, s'aconsella que, excepte les persones que hi viuen, no s'utilitzi aquest carrer durant les obres. Segons Adif, la majoria de treballs que es faran al tram de la via que passa per la Garriga es faran durant el dia i només per motius de seguretat alguna fase es farà a la nit, com és el cas de la tala d'arbrat a l'espai que ocupa la via, que s'ha fet les nits del 18 i 19 d'agost en horari de 12 de la nit a 4 de la matinada. Un altre municipi on les obres de desdoblament de l'R3 afectaran la mobilitat és les Franqueses del Vallès, on a partir de dilluns a les 7 del matí s'ocuparà aquesta part de l'aparcament de l'estació per instal·lar equipament i material. En concret, durant la primera fase dels treballs de remodelació de l'estació de les Franqueses de l'R3, quedaran inutilitzades les places de la zona nord-oest, tocant a la botiga d'alimentació. Durant la segona fase, a partir del mes de novembre, Adif ocuparà el 100% de la zona d'estacionament. A Corrodavall, una altra zona que es veurà afectada pels treballs de l'R3 a partir del pròxim dilluns, són aquestes places de l'aparcament ubicat entre la via del tren i el tram de la carretera de Ribes entre l'avinguda Santa Eulàlia i el carrer Llevant.